Avui farem una menjadora pels ocells. Per fer-ho necessitem una botella de plàstic, mireu si és forta, si és més forta que les altres. Un cutex sempre ajuda d'un adult i un palillo, un palo, de fusta, que amb això sí solen fer els pinxos de can i tot això. Bé, començam. Ara, el que nosaltres farem serà, com veus, aquí terem. Aneu molt alerta quan fagueu això. I ara acabarem de tear fins aquí. Jo no m'ha sortit gaire recta, però llavors ho millorarem. I ara aquí. Sempre anant molt, molt, molt alerta. Ara ja ho tenim fet, com veus, hem fet els dos orificis, tant per aquí com per aquí. Bé, això millor si teniu tres palos i les voleu posar com a reforç, aquí. Aquí de dins posar un palo aquí en silicona, aferrats així, perquè si no es fa això, veus? I això no és gaire bo. Bé, així seria la nostra menjadora. Ara li tearíem això perquè no fagués mal. I aquí posaríem dos reforços. Vale. Això funciona de tal manera que tu poses aquí el menjar, d'ocell, del que vulguis, i aquí dalt faríem un forat així. Que aquí he fet un foradet en el tap per posar-li una corda i ho penjaríem un arbre, a tot. Ara així ja tindríem la nostra menjadora. Amb aquí, per favor, feu-li un reforç per si no es fa això. Aquí un reforçat. Però bé, ara vos ensenyaré aquí el que vaig fer jo. Aquí, com veus, el plàstic ja és un poc més fort. Com veus, ja no balla tant. Vaig posar aquí en silicona, en el forat que li vaig fer, i aquí en silicona, en el forat que li vaig fer. Això m'agrada més que sigui més baixa, és a dir, que sigui més baixeta, perquè així, quan els ocells fiquen el cap, tenen tot per menjar, i aquí no hi fiquen, no arriben fins en el fondo. I aquí el que faríem seria posar el menjar, i ells s'apollarien aquí, a l'arbre, i vendrien a menjar. Ale. Ara nosaltres esperarem que aquí s'hi posi un ocellet i comenci a menjar. Bé, i a tots vosaltres, fins la setmana que ve. Adéu!